Ara no pot moure's lliurement i no pot sortir de Viladecans. Ni a la presó ni a l'exili. Els volem a tots a casa i ben lliures. Fa més de 5 mesos, la Guàrdia Civil va presentar-se a casa de l'Adri amb una ordre de detenció i acusant-lo pels delictes de sedició, rebel·lió i pertinença a organització terrorista. Tot això pel simple fet de protestar i participar d'accions de desobediència civil no violenta, convocades pels Comitès de Defensa de la República, els CDR, com l'obertura de peatges a l'operació tornada de Setmana Santa. El mateix dia, dins la famosa operació Cadera, detenien a la companya Tamara de Viladecans, també per estar involucrada en els Comitès de Defensa de la República, i la van portar cap a Madrid, on l'Audiència Nacional li ha aplicat unes mesures cautelars totalment injustificades i desorbitades. No pot sortir del seu poble, amb l'única excepció d'anar a treballar fins que arribi al judici. Des del 10 d'abril, l'Adri es troba a l'exili i la Tamara confinada a Viladecans. Així doncs, estem parlant del primer exiliat civil i de companyes acusades injustament i de manera desmesurada per terrorisme. Persones com totes nosaltres, ciutadans igual d'invisibles. Sabem que l'Adri i la Tamara no són ni polítics ni famosos, ni gent reconeguda mediàticament, però estan patint la repressió igual que tota la resta de preses i exiliades per part de l'estat espanyol, en aquesta deriva autoritària. És per això que avui i cada dia cal escampar la solidaritat arreu del territori i exigir que puguin estar a casa lliures i lliures d'acusacions. També sabem que la repressió és l'eina que té l'Estat per silenciar i intentar aturar les que lluitem per un món millor i unes vides més dignes. Però no ho aconseguiran. Seguirem sortint als carrers i seguirem lluitant i desobeint. Som conscients que la repressió comença abans que els Jordis i els polítics i que ja l'havien patit a Catalunya anteriorment, ja que és l'eina que tenen per intentar aturar la dissidència. I aquesta repressió cal dir que la patim per part de totes les forces policials, judicials i repressores, que volen mantenir els privilegis de l'Estat i així aconseguir la desmobilització popular. Però no ho aconseguiran. És per això que Esplugues i a Viladecans ho tenim ben clar. No ens aturarem davant de l'estratègia de la por. Serem 10, serem 100, serem milers, i no ens aturarem fins tenir a l'Adri a casa i a la Tamara lliure d'acusacions i que pugui fer una vida digna i normal. La desobediència és l'únic camí, i el suport mutu i la solidaritat són la nostra millor arma. Ens volen invisibles, callades i amb por, però ens trobaran, com avui, juntes i organitzades, perquè la repressió no ens atura, sinó que ens fa més fortes, i estem ben disposades a acabar amb ella. Els únics terroristes són qui ens acusen de ser-ho. Juntes seguim i seguirem combatent la repressió. Adri, no pararem fins a tenir-te a casa. Tamara, no pararem fins que es puguis tornar a moure lliurement. Ho farem per vosaltres i per totes les preses, exiliades i represaliades. La lluita continua, no esteu soles. Llibertat, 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 llibertat,